Simplement voldria comentar que per a nosaltres és un honor poder tindre a l'Olleria aquest esdeveniment cultural i científic important en la nostra comarca, com és un congrés d'estudis comarcals. Creiem que és una tasca molt important que els ajuntaments i les persones interessades en el món de la cultura recolzem, animem i permetim que la gent pugui aprofundir en qualsevol tema relacionat amb la nostra comarca. Com bé sabeu, el congrés és un congrés multidisciplinar on trobem diferents àrees de treball, àrees científiques, d'educació, cultura, història, biologia, mitjans de comunicació, etc. Ho teniu tot en el document que vos hem passat. Per tant, per a nosaltres, per a l'Ajuntament de l'Olleria, és un honor poder formar part enguany d'aquest congrés i de fet hem ficat tota la carn en l'assador, vull dir, hem treballat moltíssim en companyia de la gent de l'IEVA per tal que siga possible, que siga viable i a més que siga un èxit rotund. De fet, Maria Josep després vos parlarà de les xifres, de totes les persones que s'han apuntat al congrés i veureu com realment el congrés va ser un èxit d'assistència i a més crec que serà un bon moment per a aprofundir un poc més en la cultura i en la ciència de la nostra comarca. Jo simplement voldria recordar-vos que, aprofitant el congrés, hem fet un seguit d'activitats culturals per tal d'amenitzar-lo, per tal també que no només els congressistes, sinó tota aquella gent de la Vall d'Albaida i de l'Olleria que vulguin formar part de les activitats que anem a realitzar tinguin un espai també per a poder acudir. Comencem este divendres, en el primer dia del congrés, amb una ruta que farem artística pel poble, on portarem a tota la gent, a tots els congressistes, a partir de les 8:30 de la vesprada, quan s'acabi ja l'última taula redona que tindrem el divendres, els portarem a la Casa Sant'Onjo, que és el futur Museu del Vidre de l'Olleria, que ja hem obert, ja hem inaugurat, on tenim una sala d'exposició relacionada amb el vidre i on també hem fet una manifestació artística per part de diferents artistes locals, allí en el pati de la mateixa Casa Sant'Onjo, i creiem que és una bona oportunitat per a que la gent de la comarca conega aquest espai patrimonial important per al nostre poble i a més consta d'unes pintures murals que tenim en un saló, unes pintures maçòniques que també volem ensenyar-li a la gent per a que conega un poc més el patrimoni i la cultura de l'Olleria. El dissabte també, després de tots els actes que anem a fer en l'institut, perquè el congrés de l'IEVA es realitzarà en l'Institut El Vermellar de l'Olleria, totes les activitats centrals, doncs per la nit hem preparat una ruta del tapeo. És una ruta on participen tots els bars del poble i on qualsevol persona que vinga, no només del congrés sinó de tota la comarca i de la gent del poble també, per 2,5 €, vaig al bar que vaig, tindrà dret a fer-se una tapa i un refresc o una cervesa. I és una forma també de donar-li a la gent l'oportunitat que tinga un poc d'oci, un espai per acudir en el poble. Després, una vegada s'acabi la ruta del tapeo que tinguem preparada, a les 11 de la nit hi ha una obra de teatre del grup Bambalina d'Albaida, l'obra es diu Carmen i la farem a les 11 de la nit en el Cinema Goya. L'entrada val 5 € i es pot adquirir ja, si la gent vol, en el Centre d'Informació Juvenil. També es podrà adquirir en taquilla i la mateixa nit. I a més, ja per acabar, el diumenge per la vesprada, després d'haver clos el congrés a migdia, doncs tinguem també la nostra actuació estel·lar i és que hem portat a Pep Botifarra i per a nosaltres és un referent també de la cultura popular valenciana i de les comarques centrals com la nostra. I bé, creiem que és una molt bona forma de tancar un congrés com el nostre i, per tant, el diumenge també convida a tot el món a les 7 de la vesprada a que vinga al Cinema Goya perquè actuarà Pep Botifarra i la seva gent i allí esperarem també a tot el món. Amb això també el que volia comentar era això, que el congrés, a banda de tindre aquesta part científica, també té aquesta part cultural que amenitza, que acompanya el congrés i que fa que estiga complet, que la gent pugui gaudir de tot, de la ciència i també de la cultura. I això és el que pretenem des de l'Ajuntament de l'Olleria.